tots els projectes també s'ha tingut en compte els elements d'estalvi energètic, que hi hagin espais comunitaris al màxim, espais comunitaris, diguem-ne, per la gent que hi viu, que hi hagi el màxim d'espai públic per la ciutat, i que sobretot s'integri el millor possible amb el previsible que serà la plaça de les Glòries i la canòpia urbana amb els entorns de Gran Via i de l'Eixample. També és la idea que la ciutat es va fent ajuntant, juxtaposant peces, però en aquest cas l'Ajuntament no ho deixa a la iniciativa privada, sinó que aquesta operació de fer ciutat el mateix Ajuntament la coordina, no? Coordina com els equips d'arquitectes col·laboren entre ells per fer ciutat, no? I per sintonitzar i enllaçar els seus edificis.